Benvinguts a la classe inversa de Llengua Catalana i Literatura per a batxillerat. Avui farem morfologia, nivell mitjà, cinquena part. Anem a parlar de l'adverbi. Els adverbis són paraules invariables. Això vol dir que no tenen masculí, femení, singular o plural. Acompanyen normalment i modifiquen els verbs, llavors són un complement verbal, els adjectius, llavors són un complement de l'adjectiu, i altres adverbis, llavors són complements de l'adverbi. Exemple, corre bastant. Bastant és la quantitat com corre. Bastant feliç, la quantitat de felicitat que té. Bastant bé, la quantitat de correcció que mostra. També hi ha grups de paraules que funcionen com adverbis. Llavors parlem de locucions adverbials. A do, ju, a la, a la, ara en volem moltes. Pel que fa als adverbis acabats en ment, hem de recordar que es formen amb la forma femenina dels adjectius i que poden tenir diverses funcions. La més usual és circumstanciar de manera, feliçment, però també poden ser de temps, immediatament, de lloc, externament, d'afirmació, efectivament, de dubte, possiblement, o de quantitat, totalment. Si tenim dos adverbis acabats en ment, en català no es fa el mateix com en castellà. En català o es posen tots dos amb la terminació en ment, ràpidament i decididament, o es treu la terminació en ment del segon, ràpidament i decidida. En castellà fa just el contrari, ràpida i decididamente. Alguns adverbis venen d'adjectius, vola alt, vola baix, juga net, juga brut. Per tant, hem de tenir en compte que aquests adjectius en aquest tipus de frases són adverbis, no pas complements al nom d'un nom. Hi ha 7 tipus d'adverbis. Afirmació, negació, dubte, quantitat, temps, lloc i manera. La mateixa paraula diu quin significat genèric tenen. Afirmen el verb, neguen el verb, dubten sobre el verb, donen una quantitat d'acció verbal, expressen el moment en què es fa el verb, l'indret on es fa el verb i la manera com es fa. L'afirmació, sí, també, oi, en les preguntes, prou, adu, fins i tot, evitem els castellanismes, hasta o inclús. Certament, del cert, efectivament, de fet, indubtablement, ara mateix. N'hi ha molts més. Aquest símbol ens indica que per consultar la gran majoria dels que tenim heu d'anar a la web anarribas.cat. La negació, no, tampoc, no, sortiré pas, per tant amb el verb entre mig, no pas, o no pas junt, per davant, no pas, com a resposta, per exemple. Vindràs, no pas, no gens, de cap manera, i ara. Els adverbis cap, gens, enlloc, mai, ningú i res, en oracions negatives van amb el no o el sense. Enlloc no trobareu, sense que ningú us impedeixi. I el pas reforça el no a la majoria de frases, m'agrada més la platja que no pas el camp, i també apareixen preguntes que ens esperem una resposta que el coneixem. No m'han trucat pas, és una pregunta que vol dir que jo espero que sí que m'hagin trucat. De quantitat, almenys, bastant, gota, força, gaire, gens, gairebé, quasi, massa, menys, més, mig, molt, només, sols, solament, no solament, solament, poc, molt, molt, prou, pla, quan, que, el que ponderatiu, que malament que cantes, tant i tant, tanté. El tant es posa sempre davant d'adjectius i altres adverbis, tan feliç, tan bé. I el tant amb T es posa amb noms i adjectius. Tantes noies, amb un nom, i treballa tant amb un verb. Pel cap alt, pel cap baix, que vol dir com a màxim, com a mínim. Qui sap l'u, i moltes altres expressions, locucions adverbials. Pel que fa al temps, tenim molts adverbis de temps, formats per una sola paraula, abans, a des, que vol dir poc temps, a des i ara, que vol dir de tant en tant, a l'hora, ensems, a nit, aquesta nit, antany, tard, ara, aviat, tost, prompte, prest, són formes d'aviat, de jorn, després, de pres, encara, ja, llavors, aleshores junt, aleshores separat, fixeu-vos, aleshores vol dir llavors, junt,
I aleshores vol dir a unes determinades hores. A les hores dels àpats no té mai gana. A les hores dels àpats. Mai, ja mai, mentrestant. Quan o quant són coses molt diferents. Aquest quant és de temps i aquest quant és de quantitat. Sempre, tot hora, sovint. I per expressar les parts del dia, a la matinada, a trenc d'alba, al matí, a mig matí, a migdia, havent dinat, a la tarda, al capvespre, al vespre, a entrada de fosc, cap al tard, de sol a sol, a mitjanit. Per expressar l'ordre dels dies, abans d'ahir l'altre, avui estem a, per exemple, dijous, abans d'ahir l'altre seria dilluns, abans d'ahir seria dimarts, ahir seria dimecres, avui seria dijous, demà divendres, demà passat dissabte, demà passat l'altre diumenge. I l'endemà, que és l'endemà d'una data concreta, l'11 de març, l'endemà és el 12, l'endemà passat seria el 12, l'endemà passat l'altre seria el 13 de març. Pel que fa a les hores, recordem que en català es diuen les hores a partir de l'hora que ve, no de l'hora que ha passat. Per tant, són les 7, són les 7 i 5, són les 7 i 10, és mig quart de 8, un quart de 8, un quart i 5 de 8, un quart i 10 de 8, un quart i mig de 8, dos quarts i així successivament, tres quarts i les 8 en punt. Locucions en periodes de temps. A deshora, a hores d'ara, a l'acte, a la llarga, al cap de poc, ara per ara, avui dia, tot seguit, de vegades, tot doblegat de sota. Anem amb les de lloc. Allà, allí, aquí, ací, sa. Amunt, avall, arreu, a baix o a dalt, dalt a baix, al damunt, a sobre, al davall, a sota, a davant, a darrere, dins, fora, ençà, enllà, endavant, endarrere, endins, enfora. En lloc junt, en lloc separat. En lloc junt vol dir a cap lloc del món. I en lloc separat vol dir en comptes de. Vindrà el Xavier en lloc de la Marta. Vol dir que un substituirà l'altre. Entre mig, on se vulga, lluny, prop, a prop, sobre, sota. Per tot i per tot. El per tot junt és per tot arreu. I el per tot separat és preposició i tot. Com que aquest tot haurà d'anar davant d'un nom. Ho fa per tot allò que li vas dir. A la vora, al costat, a mà esquerra, a mà dreta, a tocar, per damunt del voltant, damunt, avall, de tal lloc estant, per exemple, del balcó estant, de la terrassa estant, del cim estant, vol dir situat en aquella posició, de dalt a baix, de part de fora, de part de dins i moltes altres. I de manera, així, a l'hora, arran, arreu, bé, ben. El bé sol anar darrere dels verbs, el ben sol anar a davant dels adjectius, malament, mal, com, corrents, endavades, dempeus, express, aposta, expressament, al baix, fort o fluix, net o brut, ja ho hem dit abans, millor o pitjor, sobretot, només, sols, tot, més adjectiu o més adverbi, i els adverbis acabats en ment. A l'hora junt, a l'hora separat, el mateix que aquí. A l'hora junt és que s'ha fet entre dues persones al mateix temps, i a l'hora separat és a una hora concreta de rellotge. Vindré a l'hora de sopar. Hi ha moltíssimes locucions adverbials de manera. A cau d'orella, coll i bé, contracor, a corre cuita, amb pentes i rodolons. A l'engròs és vendre una cosa en grans quantitats. Al detall és vendre una cosa en botigues petites. A la babalà, a l'inrevés, de gom a gom, de genolls, de bon grat, xino-xano, etcètera.